Tens vocació de servei? Servir la teva comunitat, protegir, ajudar. El procés selectiu de policia local és la porta per accedir a una professió de servei públic exigent i compromès amb la ciutadania. Preparar-te, esforçar-te i superar cada prova és el primer pas per formar part d'un col·lectiu que vetlla pel benestar comú. A l'EVAP t'acompanyam en aquest camí cap a una carrera de responsabilitat, esforç i vocació. No és només una feina, és un compromís amb la societat. Si vols formar part del canvi, informa't i presenta't. EVAP, Escola Balear d'Administració Pública.